La Biblioteca Pública Arús va ser el punt de trobada d'una ruta guiada singular. Com a edifici emblemàtic va ser un dels espais que es van poder visitar en aquesta sessió única teatralitzada. L'objectiu era la presentació de la Zona 11, que aglutina tot un seguit d'entitats i iniciatives a la part sud de la dreta de l'Eixample, que treballen per promoure-la i diferenciar-se d'altres zones de la ciutat. S'uneixen tres eixos molt clars, el que seria la creativitat, el que seria l'activitat econòmica i també la implicació de coneixement territorial, la construcció de barri. La ruta ha portat la cinquantena de veïns que hi ha participat a conèixer la ubicació dels diferents centres impulsors de la Zona 11. Aquests s'estructuren en tres eixos, el de la creativitat, la formació i la proximitat veïnal. Em sembla molt interessant un inici d'un projecte cultural en el qual estiguin implicades la part editorial i artística i escènica de tot aquest barri. Les entitats del projecte continuen fent xarxa per anar sumant persones i entitats compromeses amb l'enfortiment de la identitat del barri i la seva formació. Per això, de manera simbòlica, es van repartir uns cabdells de llana. Si tot va bé, confien que aquestes visites es puguin fer de manera periòdica i consolidar aquest 11è districte de la ciutat.